Bon dia, valencians. Mireu, estic molt content. Per què? Pues perquè hem estat este matí així disfrutant d'una interpretació de música valenciana interpretada per fantàstics músics del Conservatori Superior de Música Joaquín Rodrigo. I tots els que han interpretat este so, aquestes cançons valencianes, són tots mestres, com dic, d'esta Escola Superior de Música Valenciana. Mireu, hem estat sentint l'eixample, el fallero, hem estat sentint l'eixample, la música de l'himne regional valencià, hem estat sentint el 12U, el bolero de l'Alcúdia, hem estat sentint tots els temes més valencians que tenim en la nostra cultura valenciana. I m'ha agradat moltíssim poder participar i poder haver estat donant suport a aquests músics tan nostres. Ara vos ficarem unes xicotetes imatges, un poquet de lo que ha sigut aquesta fantàstica interpretació de Metall i he estat molt content i molt agraït. Un abraç a tots.